com esteu? Espero que estigueu tots bé. Una mica avorridots, però després de Setmana Santa amb ganes de tornar-hi. Bé, avui faig un petit tutorial de les oracions subordinades. Ja sé que esteu molt cansats d'això, però vull intentar que aprovi el màxim de gent possible. Ja veurem a veure quan fem l'examen, si tornem, no tornem, o el que sigui. Bé, he obert amb el Photoshop, perquè així també us el coneixeu, perquè serà el proper programa que fem servir informàtica. Bé, primer, molt important, passos a seguir. Ja ho vaig donar a classe, si no ho teniu, doncs almenys ho tindreu en aquest vídeo. Uns passos a seguir amb una sèrie de preguntes que responen sí o no, i us va guiant. Val? Bé, anem a la primera oració. Vaig trencar la finestra que vas arreglar. Val? Molt bé. Diu, el nexe és del tipus... Perdó, busco el nexe. Molt bé, el nexe és el què, que el teniu en vermell, i la subordinada, com sabem sempre, és el primer verb que hi ha a la dreta. En aquest cas, vas arreglar. Bé, el nexe és del tipus llarg, és a dir, hi ha per què, encara que, tot i que, no. És simplement un què, sí. Molt bé, per tant, no. Diu, passa al punt 3. Passem al punt 3. Té un nom davant i la subordinada s'hi refereix. El nexe té un nom davant, sí, i el teniu pintat en verd. Correcte? Per tant, és que sí. Aquí hi ha dues possibles solucions, adjectiva o substantiva de complement del nom. Anem a veure. Diu, si és adjectiva, és que el podem substituir per el o la qual. Anem a veure. Jo puc dir, vaig trencar la finestra, la qual vas arreglar. Sona pijo, no us he dit que no, però és correcte. Per tant, què vol dir que és? Adjectiva. Sí? Bé, però resulta que aquí, si us fixeu, diu que les adjectives tenen... El nexe té funció. I aquí és una altra cosa, que jo als últims exercicis, si recordeu, us preguntava també les funcions del nexe. Molt bé, què hem de fer? Doncs hem d'agafar la finestra, el color verd, i posar-lo en el lloc del vermell. Val? Perdó. D'acord? D'aquí a aquí. I llegir a partir de l'obert. Com quedarà? Queda això. La finestra vas arreglar. Evidentment, sembla que no tingui sentit, però si, mai millor dit, ho arreglem, què queda? Vas arreglar la finestra. Quina funció té ara aquesta finestra que hem passat del verd al vermell? Quina funció té això? Evidentment, CD. Val? D'acord? Si té CD, això aniria aquí. Val? Correcte? Si això és CD, com que hem substituït finestra pel què, vol dir que el què també és CD. I ja sé la funció. Val? Ja sé que ho explico una mica ràpid, però com que ho podeu anar repetint les vegades que vulgueu, doncs ja ho tirareu endavant. Per tant, vaig trencar la finestra que vas arreglar, és una oració subordinada adjectiva, i el nexe fa de complement directe. Per què no és subjecte? Doncs perquè vas arreglar, és tu. No, la finestra no s'arregla sola. D'acord? Bé, fem un altre exemple. Traiem tot això. I anem a l'altra oració. D'acord? Tinc la sensació que acabarà aviat. Fem el mateix procés. Avorridíssim, ho sé, però sempre és el mateix i no us perdreu mai. Val? El nexe és llarg? Anem directe allà. No, és un nexe normal i corrent. Per tant, té un nom davant i la subordinada s'hi refereix? Té un nom davant? Sí, sensació. Molt bé. Pot ser adjectiva o substantiva? Però serà com la d'abans, a poc. Puc substituir el nexe per la qual? Tinc la sensació la qual acabarà aviat? Em sembla que diguis que la teva sensació acabarà aviat. No és això el que t'està dient. Vale? Acabarà aviat el que sigui. Correcte? Per tant, no és correcte. Vale? Per tant, què serà? Substantiva. Aquí diu, si contesta de què? Verb subordinat més nom. Anem a veure això. De què? De què tinc la sensació? Vale? Aquí posa verb subordinat i no està bé. Hauria de posar verb principal. Vale? De què tinc la sensació? Que acabarà aviat. Oi que contesta la pregunta? Per tant, que tinc? Que és una oració
substantiva de complement del nom. De què tinc la sensació. Correcte? Molt bé. Fem un altre. Molt bé. Som a casa perquè hi ha una pandèmia. Que original que soc, ja ho sé. Bé, busco el nexe. Ja tinc el nexe aquí, en vermell, correcte. El nexe és el tipus llarg. Sí, a més està aquí, però a més veieu que ja, tot i és una paraula llarga, val? Sí, llavors què vol dir? Sí, llavors és adverbial. Molt bé, si és adverbial, d'acord? Molt bé, que apareix per aquí, aquí està. Si és nexe allà, és adverbial, però clar, quina? Perquè d'adverbials n'hi ha moltes, correcte? Ara és quan, clar, ara ve el treball, que és que heu de saber els nexes o les definicions de cada una de les substantives. D'acord? En aquest cas, què serà? Doncs, perquè hi ha una pandèmia és la causa, és a dir, perquè hi ha la pandèmia és la causa per la qual ens hem de quedar a casa, no? Causa, motiu, per tant, evidentment, què serà? Causal, adverbial, causal, perquè té, el nexe es pot substituir a més per ja que. Anem a veure-ho. Som a casa ja que hi ha una pandèmia. És la causa. Aquesta, la subordinada, és la causa de la principal. D'acord? Bé, important també. Recordeu. Ho deixarem aquí. Així. El qui, el què amb accent. El la, què, és a dir, el que vulguis, la que vas veure. Són nexes, evidentment, però també tenen funció. A part de les adjectives, que tenen funció, també hi ha uns nexes que també tenen funció. D'acord? Bé, aquest és el primer vídeo amb aquestes 3 oracions. Un altre moment us passo l'altre vídeo amb més exemples, a veure si així podem anar treballant. D'acord? Bé, fins al proper vídeo, doncs.